Mollet ha viscut avui una de les fires potser més especials de la ciutat. Es tracta de la Fira de Sant Ponç, que en recull la feina que fan els usuaris dels diferents centres d'inserció laboral de la ciutat. Una fira arrelada a Mollet, arribant ja a la 41a edició i que té com a objectiu la integració de les persones amb discapacitat. Pastissos, mel, infusions, manualitats són alguns dels productes que s'han pogut trobar a les parades de la Fira de Sant Ponç que organitza l'Ajuntament de Mollet amb l'Institut Municipal de Serveis als Discapacitats. La fira és un recull de la feina que fan els usuaris dels diferents centres d'inserció laboral de la ciutat, posant a la venda el producte final a totes les persones que s'acosten a les parades. Durant tot l'any, sobretot l'escola Can Vila prepara tot el tema d'herbes, tot el tema de mel, i són activitats pedagògiques que fan, i el centre ocupacional, el seu taller de pastisseria, avui ho treuen al carrer. Jo crec que això, ells, l'important és que el producte que es fa la gent el pugui comprar i el pugui degustar. Aquest crec que és el seu objectiu. He comprat coses de dolces, que tornaré a venir, perquè segons el que em diguin les meves filles compraré més. Penso que està molt bé perquè és la manera de poder recollir diners que els fan falta. M'he encontrat esta miel, que és molt bona, para colaborar con los niños especiales de San Pau o San Pón, algo así creo que me dijeron. Pues también he encontrado estos caramelos muy novedosos que son de própolis, que van muy bien para ahora esta temporada que llueve mucho, para resfriado. En aquesta fira no hi han pogut faltar les dones d'aigua elaborades pel taller Alborada juntament amb el Centre Ocupacional del Bosc, una figura artística que representa les aptituds de les persones amb capacitats diverses. Totes surten primer del taller, perquè el cos és capes i capes i capes de paper matxé posades a mà, totes a mà. Porta un treball molt gran per poder, fins que arriba al punt de tenir que pintar-les. Nosaltres, primer, ho maquillem, posem paper matxé, el pintem, i ho decorem. Enguany es tracta de la 40a edició de la Fira de Sant Ponç, una fira que té per objectiu impulsar la integració del col·lectiu de persones amb discapacitat a la societat. El que volem donar a conèixer a la ciutadania, sobretot, que vegin que una persona amb una discapacitat, sigui la que sigui, però en aquest cas intel·lectual, té les mateixes necessitats i drets que una altra persona, i demostrar què es fa als nostres equipaments, no? I que és absolutament necessari mantenir aquest centre. 41 anys celebrant aquesta Fira de Sant Ponç, que té un valor enorme per a la nostra ciutat, social i emocionalment, no? Sabem que Mollet és una ciutat referent, treballant amb les persones amb discapacitat, i avui és la mostra. Un any més, les parades al Centre Ocupacional del Bosc, l'Escola d'Educació Especial Can Vila, la Residència i Centre de Dia La Vinyota i el Centre Especial de Treball Taller Alborada han aconseguit omplir les Rambles de Mollet.